Avui hem fet una assemblea per totes les brigades municipals d'arreu de Catalunya, on s'inclouen personal d'obra, de neteja i de jardineria. Volem que sigui una jornada amb un lema molt clar. Som brigades municipals, som serveis públics, perquè entenem que les companyes de brigada municipal són un personal clau dintre les administracions públiques. Sense elles, l'administració pública s'ensorraria com un gegant amb peus de fang i cal tenir present totes les seves necessitats. El dimensionament del personal. Ens trobem amb unes plantilles que estan molt envellides i amb uns ajuntaments que tenen la tentació d'amortitzar els llocs de treball de servidors públics per anar cap a l'externalització. Nosaltres el que volem defensar és la prestació de serveis municipals a través del personal propi, a través de la gestió i l'execució directa, perquè és l'única forma que tenim de garantir l'estabilitat i els drets laborals d'una forma directa i fiscalitzada per l'administració pública. Ara mateix ens estem organitzant en 3 eixos. D'una banda, una qüestió interna vinculada a la formació de les companyes de les brigades municipals perquè tinguin coneixement de prevenció de riscos laborals, de salut laboral. El que volem és que les companyes de les brigades municipals puguin treballar amb salut, puguin treballar amb garanties, que anar a la teva feina no pugui suposar perdre un dit, perdre l'esquena perquè el camió no té bé els frens i se t'ha escapat a meitat de la carretera, que si no tenen la formació adient poden trobar amb accidents i incidents que volem nosaltres estalviar. Llavors, si els ajuntaments no posaran aquestes mesures formatives, les posarà el sindicat perquè les companyes puguin garantir la seva salut en la prestació de serveis. Després, una altra qüestió més interna. Hem d'organitzar les plantilles, hem de garantir que les plantilles tinguin clares quines són les seves reivindicacions, quines són les seves necessitats i començar a plantejar una estratègia conjunta de reivindicació vinculada sobretot al servei públic, a l'essencialitat. Hem d'anar totes a una per garantir que nosaltres som l'agent motor de les garanties de les ciutats que venen en el futur. Les ciutats habitables d'aquí 50 anys ho seran gràcies a les brigades municipals de prestació directa. I aquí és on hem d'estar nosaltres. Que les companyes tinguin molt clar que s'han d'organitzar, que s'han d'afiliar, que han de plantejar les seves reivindicacions com a treballadores perquè no passin per sobre interessos econòmics, interessos pressupostaris. El que volem és la qualitat del servei i la prestació directa del servei cap a la ciutadania. Hem de ser servei essencial precisament perquè amb temes com les darreres ventades o problemàtiques climatològiques que en tenim últimament, doncs donem resposta ràpida i eficaç perquè tenim el coneixement d'on estan les situacions d'emergència i actuem amb la policia i bombers d'una forma molt eficaç. L'organització i la planificació ha sigut molt important, però també el que és la unió del col·lectiu penso que ha sigut el motor de que això pugui ser. Per primera vegada s'han juntat tots els oficials en aquest cas, amb una sola veu que és reconèixer el seu valor.